Radio Kilo Mike en actividad. EA3 Radio Kilo Mike en actividad. Hola, molt bon dia. Estem a l'Encat 021 i Comcat 13, pas operadors. Eco Alfa 3, Hotel Kilo Yankee. EA3 Hotel Lima Mike. Ok, moltes gràcies. Passa amb operadors. Ok, doncs signo per tots dos. EA3 Hotel Bravo i EA3 Bravo Sierra també. Una abraçada. Igualment, gràcies a tu, bon cap de setmana. Alfa 3 Radio Kilo Mike, desde Encat 021 y Comcat 13 QRZ. Eco Alfa 3 Radio Kilo Mike desde Encat 021 y Comcat 13 QRZ.